Gràcies, Laura. Seguim amb altres històries. Les excavacions en busca dels cossos dels assassinats pel franquisme a Alacant han descobert una caixa de bebè amb una rajola d'1 quilo dins. L'estrat es correspon amb els anys 60, quan anaven a parar a la fossa comuna amputacions i neonats de l'Hospital d'Alacant. Tot apunta que es tracta d'un cas d'un bebè robat. Una caixa amb una rajola d'1 quilo de pes dins i una bossa de plàstic. És el que han trobat els arqueòlegs de les exhumacions d'assassinats pel franquisme al quadrant 12 del cementeri d'Alacant, 2 metres davall de terra. De les caixes més bones, en el moment que entren a terra i estan quan se les fa, però a més aquestes que són caixes de molt poca qualitat, pues enseguida es desfan i pràcticament ja no queda res. Se sabia que per damunt dels cossos de represaliats es trobarien restes provinents de l'hospital dels anys 63 i 64. El trobar una caixa amb una rajola el que evidencia és que la trama de bebès furtats no és cap invenció i que necessita d'una investigació i d'una planificació fonamental i dirigida a buscar a aquestes persones i retrobar a les famílies. Com a exdiputada i arqueòloga va participar directament en un cas en gener de 2012 en el mateix quadrant. L'Associació de Víctimes dels Bebès Furtats espera que ayude a aclarir algún dels casos sense resoldre. Esto ha sido un hallazgo crucial para demostrar que se enterraban cajitas vacías y a las madres se les engañaba diciendo que sus bebés habían fallecido para dárselos en adopción a otras familias. La Conselleria de Transparència, Cooperació i Qualitat Democràtica ha traslladat un informe a Fiscalia perquè actue. I pas endavant per a agilitzar la identificació de les restes de les fosses del franquisme. El mateix laboratori que ara seqüencia el virus de la Covid per a detectar les noves variants farà la seqüenciació de l'ADN que permetrà identificar fins i tot les restes de les fosses més antigues. És un pas de gegant, asseguren les veus expertes, perquè fins ara les tècniques d'identificació de les restes trobades en les fosses presentava moltes limitacions. Aquesta tècnica de seqüenciació massiva, diguem-ne que sobrepassa una mica tots aquests límits que teníem fins al moment i a més dona una informació molt completa i totalment comparable en la informació que teníem abans. Ara la prioritat és millorar la identificació de les restes de les fosses més antigues. Aquestes mostres arribaran a Fisabio, se farà l'extracció del material genètic, de l'ADN, i aquest ADN després se seqüenciarà, tant en l'ADN de les restes com en l'ADN dels familiars. Posteriorment, diguem-ne que les seqüències seran analitzades per a intentar establir aquesta filiació, i després tot aquest material genètic serà dipositat en el biobanc de Fisabio, on se conservarà durant 10 anys. Les mostres també serviran per a investigar la desaparició forçada de xiquets i xiquetes ocorreguda durant la Guerra Civil i la dictadura franquista. És un pas molt important, primera perquè totes les tècniques que se van utilitzar són punteres, perquè va ser una referència a nivell de l'estat espanyol en quant a la identificació i a més se va utilitzar en algo que és fonamental, que és poder arribar a la màxima identificació possible d'aquestes víctimes del franquisme. Un pas més en la tasca de memòria, justícia i reparació tan necessària.